Us presentem un niu d'oreneta. Les orenetes són uns ocells que viuen en espais urbans, el que passa que moltes vegades, degut a la gran urbanització dels pobles, poden haver-los deshabitat ja. Aquest és un material que està fet a base de ciment i fusta, que els és molt propici perquè és porós i no reté la humitat a dintre del niu, transpira, però alhora pot aguantar molt bé la calor. De manera que els ocells nien aquí dintre. Els nius de les orenetes, tal com els heu vist en les cases, es col·loquen a la façana, sota la barbacana de la teulada, i en allà les orenetes es troben protegides. Això, moltes vegades, les orenetes han abandonat un niu o no hi han tornat l'any següent perquè els hi falta fang o bassals i poder fer fang per reparar aquest niu, que és importantíssim, és bàsic perquè construeixin el seu niu o perquè els reparin el niu de l'any anterior. De manera que si col·loquem això, ja veurem que amb aquest material les orenetes hi estan a gust i segurament hi niaran. Amb això colonitzaran nous espais, reintroduïm fauna en el jardí de casa o en un espai a la vora d'un camp o on sigui, que moltes vegades s'havia perdut, i això, a més, pot ser una font didàctica per als nens i és agradable de veure a les façanes de les cases.